I seguint amb el ritme carnavalesc, hem de dir que el passat dissabte i a últimes hores de la vesprada es va fer l'acte d'imposició de la banda a les reines de les 33 comparses del Carnaval de Vinaròs. Molta animació i un acte molt colorista, i hem de dir que tot just van arribar en autobús fins a les portes dels Salons Palladium, i on havia una gran expectació per part dels integrants de les comparses. Tot just allí cadascuna de les reines del Carnaval va fer el corresponent passeillo d'entrada, sent rebudes per l'alcalde de la ciutat, Juan Bautista Juan, la regidora de festes, Carla Miralles, així com la presidenta de la comissió organitzadora del Carnaval de Vinaròs, Elke Fernández, a més de l'invitat d'honor del Carnaval, una vegada més, Andrés Martínez, vicepresident de la Diputació, diputat de Turisme i alcalde de la ciutat de Peníscola. Per tant, amb la imposició de les bandes a les reines del Carnaval de Vinaròs, la ciutat ja està de gràcia.